córrer doncs és el meu moment, com una lliçó de vida, no? Que dia a dia t'esforces per aconseguir els teus objectius, trobar-te també a tu mateixa, veure el que ets capaç de fer, no? Inclús quan no estàs motivat i no tens ganes, doncs seguir amb aquesta constància i veure que al final doncs, tot el treball dona els seus fruits. El 2019 vaig intentar el primer cop fer la OCC, que és una cursa de 56 quilòmetres amb 3.500 positius, però vaig haver de retirar-me per aquest dolor de costelles, que en aquell moment jo no sabia que era aquest síndrome que tinc. La síndrome de la costella lliscant comporta un fregament anormal de la costella flotant i ocasiona un dolor molt intens, sobretot en moviments repetits. La gran part dels esportistes tenen una relació estreta amb el dolor crònic. Entrenen amb dolor i competeixen amb dolor. Aprens a gestionar-ho mentalment i aprens a inhibir-ho, bloquejar la ment quan apareix aquest dolor. Vaig estar 2 anys buscant realment què era el que em passava, ningú em trobava res. I bueno, vaig anar a parar també amb el Ramon Balius, un doctor que treballa també a la Blume, amb el centre d'esportistes. I allà va ser on vaig conèixer el doctor Christian Dusteler i el clínic, que em van donar l'oportunitat doncs, de poder fer un nou tractament bastant innovador. Infiltracions ecoguiades amb la utilització d'ultrasons, d'ecografia, amb tècniques bastant innovadores i que moltes vegades encara no s'han aplicat a alguns esportistes. Aquest any em va sortir l'oportunitat de tornar. Tenia moltíssimes ganes de veure a veure si podia acabar i donar el màxim de mi després de la lesió. Sabia que havia entrenat més que mai, sabia que estava molt motivada, però va ser una sorpresa doncs, veure que vaig creuar primera la línia de meta. Fent un abordatge integral. No només tractem el dolor amb fàrmacs, intentem cobrir totes les facetes o totes les dimensions de la persona. L'aspecte psicològic, l'aspecte social i, a més, doncs, l'aspecte purament sensorial del dolor. Molts cops normalitzem que el dolor ha d'estar cada dia amb nosaltres i bueno, que se sàpiga que hi ha tractaments per aliviar això i inclús doncs, bueno, que acabin marxant.